L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio, el proper dimecres, dia 10 de febrer, a les 12:05 del migdia, i el dissabte, dia 13, a les 11 de la nit, us oferirà els següents continguts. Parlarem del 10è Dia Mundial de la Ràdio, que s'escau el dia 13 de febrer. En Carles Sora, director del Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia de la UPC, ens parlarà de cultura digital. Jordi Barreda, des de societatdelinformació.com, comentarà els problemes que té la telefonia 5G als interiors de les cases. Pep Oliveres, de Colectic, ens presentarà un projecte relacionat amb les biblioteques digitals. Eduard García Luengo tractarà de Mart a la seva secció de comunicacions a l'espai. Salvador Cavaller d'Astro Ràdio ens presentarà meravelles de les telecomunicacions. Toni Cintas repassarà l'actualitat de la ràdio i la televisió local catalanes. Toni Moyano, de l'Armi, comentarà l'actualitat de la ONCE i del món de la radioafició, i l'informàtic Jordi Paraguirre ens tractarà, com és habitual, del món de la ciberseguretat. L'Altra Ràdio es pot escoltar a través de Ràdio 4 en freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment podeu escoltar el nostre programa en el podcast que deixem en el web de Ràdio Televisió Espanyola. Gràcies per escoltar-nos i, sobretot, molt bona ràdio!